entitats que s'ha mostrat disposada a organitzar-lo voluntàriament i l'Ajuntament s'ha negat en rotund. El Carnestoltes, com la Fira i com la Festa Major, és una festa popular que s'aguanta gràcies a les entitats d'aquest poble, gràcies al voluntariat i a l'altruisme. Si l'Ajuntament no està disposat a dialogar i a concertar aquestes activitats amb les entitats, estem perduts. Les entitats d'aquest poble estan salvant la cultura i l'associacionisme d'aquest poble. L'any que ve això no quedarà així. L'any que ve treballarem i treballarem durant tot l'any per aquest poble tingui un ball de Carnestoltes decent, mínimament decent i familiar, i que tothom hi pugui accedir sent amb preus adequats i dirigit per les entitats i dirigit a tot el poble. Moltes gràcies.